El projecte Que funciona en educació és una iniciativa conjunta d'Ivàlua, l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques i la Fundació Jaume Bofill. Aquesta iniciativa el que vol és posar a l'abast de la comunitat educativa i de les autoritats educatives del nostre país la millor evidència disponible sobre què funciona i què no en polítiques educatives. El que fem és triem temes rellevants per la comunitat educativa del nostre país. A continuació, revisem quina evidència hi ha d'estudis internacionals, en extraiem les conclusions i aquestes conclusions les posem en documents accessibles, senzills i curts, de manera que sigui accessible a totes les persones i agents interessats en l'educació del nostre país. Aquesta iniciativa el que pretén és, en paral·lel a promoure que es facin avaluacions de les polítiques educatives del nostre país, posar a l'abast el coneixement que traiem de les avaluacions de fora de casa nostra per informar el debat sobre la política educativa.